Hola, no estaba. Estoy en el señor alcalde. Bueno, la primera pregunta es, ¿cuántos habitantes tiene Ontinyent? Ontinyent aproximadamente 36.000 habitantes. Vale, la segunda es, ¿cuántas nacionalidades hi ha més o menys a Ontinyent? Y si están representadas de alguna manera al ayuntamiento o a la ciudad. En total hi ha 72 nacionalitats en Ontinyent. Són gent que està realment integrada a la ciutat i, per tant, els seus òrgans de participació són des de qualsevol altre ciutadà, el Consell Veïnal o la pròpia corporació. De fet, hi ha una regidora que és equatoriana i que forma part de la corporació municipal. Vale. A continuació, quines són les festes més importants d'Ontinyent i quan es celebren? Bueno, jo crec que les dues festes patronals són les més importants. Les festes de la Puríssima, que es celebren entorn al dia 8 de desembre, i les festes de Moros i Cristians, que es celebren la tercera setmana del mes d'agost. Des de quan eres alcalde? Jo soc alcalde des de l'any 2011. Ontinyent està germanada amb altres ciutats d'Europa? Sí, Ontinyent està germanada amb una ciutat sueca que s'anomena Marc. Això representa alguna experiència positiva? Jo crec que sí, que va ser una experiència molt positiva per a la ciutat, tot i que després ha anat un poc gelant-se, però va ser una experiència molt positiva perquè va permetre diversos intercanvis. I, per últim, quants centres educatius hi ha a Ontinyent? En total hi ha 11 col·legis i 3 instituts públics i 2 concertats. Vale, moltes gràcies. A vosaltres. Vale, vamos a entrevistar al presidente de la Asociación de Festeros. Muy buenas. Mi nombre es Vicente Pla y soy el presidente de la Sociedad de Festeros del Santísimo Cristo de Agonía, que es la entidad encargada de organizar cada año las fiestas de Moros Cristianos. Vale, pues ahora te vamos a hacer algunas preguntas. Vale, primera, ¿desde cuándo se realizan las fiestas de Moros Cristianos? En Ontinyent realizamos fiestas de Moros Cristianos desde 1547, pero ininterrumpidamente desde 1860. Vale, ¿cuál es el origen de las fiestas de Moros y Cristianos? El origen de las fiestas de Moros y Cristianos desde 1860 es la batalla de Tetuán. ¿Vale? Se hace referencia a cuando las tropas del Reino de España, ¿vale?, vencieron a Marruecos en la guerra de Tetuán. Entonces, las primeras noticias que llegan a Ontinyent es que el ejército español ha ganado la batalla y se hacen fiestas para celebrarlo. ¿Cuántos actos se hacen en total? A ver, aquí tenemos muchos actos durante todo el año. En el mes de febrero realizamos el medio año festero, ¿vale?, y después en agosto, la festividad del Salvador, celebramos lo que son nuestras fiestas de Moros Cristianos. Y hay varios actos, desde los alardos, pasando por la entrada, la bajada del Cristo, hay varios. ¿Estas fiestas? Las fiestas se financian a través de las cuotas de los socios de la Sociedad de Festeros. ¿Los trajes, cómo están hechos? ¿Los alquiláis o los compráis? Cada comparsa tiene dos trajes, el de gala y el de diario, y son propiedad de cada festero. ¿Cuántas comparsas hay en Moros y Cristianos? Actualmente son 24 comparsas, 12 comparsas en el bando cristiano y 12 comparsas en el bando moro. ¿Y todas las comparsas participan en el desfile? Sí, participan todas las comparsas. ¿Y dónde y cuándo se practican los desfiles? Las comparsas se juntan, hacen comidas y cenas desde aproximadamente el final del mes de junio, el último sábado del mes de junio, que tiene lugar la publicación de las fiestas, hasta el agosto, que llegan fiestas todos los sábados. Las comparsas se juntan y traen una banda de música y practican el desfile. Muchas gracias por habernos ofrecido un rato de tu tiempo y por haber resuelto nuestras dudas. De nada. Voilà, le avis de Moros y Cristians. Avec la musique de Moros y Cristians. Thank you.
solista, el president i el director de la banda sinfònica d'Ontinyent. Bé, quan va néixer la banda? La banda es crea l'any 2003, té ara 16 anys. Quants membres necessita una banda per a ser considerada una banda? Una banda, pues, això és una pregunta un poc complicada, però no, jo diria que entre 25 i 30 músics ahí ja se pressuposa que pot tindre de tot, un poquet de tot, i a partir d'ahí pues, tirar endavant. Nosaltres anem al voltant de 30, entre 30 i 35 quan vam començar. I ara com sou? Doncs això és una bona pregunta. Serem uns 70... 75, 75. I quins estudis necessita per entrar a la banda? En principi es necessiten els estudis elementals, haver-los aprovat, fer una prova d'accés o de nivell, o bé en un conservatori o bé en una escola de música, que els professors pues, acrediten que sí que tens un nivell, i quan estàs en grau mitjà, entonces és quan entres d'educando primer en la banda, estàs un parell d'anys d'educando, i de pleno dret o ja formes part de pleno dret de la banda, pues, a partir d'ahí pues, estàs en quart, quint, sext, de grau mitjà, o grau professional. I en quin tipus d'actes participeu? Pues un poc de tot. Una banda de música, l'avantatge que té front a altres grups és que pot participar en tot. Pot fer concerts de música sinfònica, pot fer participar en les festes de cristians, per exemple. Festes de monos cristians, o falles, o processons, o qualsevol tipus d'acte, perquè té l'avantatge de la mobilitat, cosa que altres agrupacions pues, igual no tenen o no tenen els seus avantatges. Entonces, la banda realment pot fer un poc de tot. Pues, moltes gràcies per l'entrevista i per haver-nos ajudat. Gràcies a vosaltres. Què són els gegants i cabets? Els gegants i cabets són figures fantàstiques que salen en les festes i representen alguns personatges o alguns representen pues, és un personatge fantàstic. I quan se fundaren? En Ontinyent, els que tenim ara se hicieron nuevos en el 1946, pero tenemos datos de 1600 y pico que entonces ya habían este tipo de figuras, para las que a veces pues, salían, otras veces se perdían y iban apareciendo y desapareciendo. ¿Cuál es su objetivo? Es fiesta popular, fiesta de calle, que la gente lo que hace es ir a verlos y, por ejemplo, los gigantes que son figuras muy grandes, pues sorprender a la gente y cabéis pues lo que hacen es pues, divertir a los niños. ¿Y en qué fiestas desfilan? En Ontinyent, gegants i cabets salen en la Puríssima, que es la patrona, y en la fiesta del Corpus. El día de antes, que es la víspera, y en la procesión de tanto de la Puríssima como del Corpus. Vale, pues muchas gracias. Estem així amb el president de l'Associació d'Amics dels Reis Mags per a fer-li unes quantes preguntes. Quan va néixer l'associació? L'associació va néixer pues, el guany fa 48 anys. Això vol dir en... com? Jo no ho fem, no sé què dir, no? 73. 73? Doncs tu vas comptar. Per què vas decidir entrar a l'associació? Jo portava ja feia molts anys que hi de pastoret en la cabalgata, participant antigament i demà com vas fer de pastoret i hi de pastoret. Arribaré un moment que ja tenia xiquetes i vaig dir que va venir a l'associació. Des d'aquella no s'ha d'estar, però vaig ser ajudant a l'avinguda de Bellón. I què feu? Què fem? Doncs pues, fer tots els preparatius i tots els arreglos perquè quan arriben els Reis Magos vinguin, i estigui a tot a punt per poder fer la cabalgata i que recibi fet de siquet del poble. I quants socis són? Socis són 600. Pues moltes gràcies per la teva pregunta. Ara que sí. Vindrà el piano fill.